L'Eliana va rebre la passada setmana la visita d'una vintena d'estudiants provinents d'Itàlia, Letònia, Polònia i Grècia, que han arribat al nostre municipi per conviure amb estudiants de la localitat dins del marc del projecte Erasmus+, que busca la cooperació entre països a la recerca d'innovació tecnològica i la formació dels joves en termes de convivència i respecte. Així, 5 alumnes italians, 4 letons, 5 polonesos i 6 grecs, acompanyats de 8 professors, van passar una setmana en l'Eliana, vivint amb les famílies de la localitat i assistint a un fum d'activitats per conèixer la nostra realitat. Good morning, welcome to l'Eliana, welcome to the town hall of l'Eliana. I am Salvador, my name is Salvador, I am the mayor of l'Eliana. La primera d'elles va estar una recepció que es va realitzar al Saló de Plens del Consistori local, on van poder conèixer més del municipi de l'Eliana i van explicar la resta d'alumnes algunes de les característiques principals dels seus països. A més, van rebre un detall amb què recordar el seu pas per aquest intercanvi. És un programa relatiu a que els joves coneguen un poc la infraestructura econòmica dels seus països en el sentit d'innovació, de que puguen després aportar alguna cosa d'innovació empresarial. És a dir, que coneguen altres cultures, altres idiomes, altres persones i puguen agafar idees per a innovar quan tinguin que incorporar-se al món laboral. Aleshores, en la visita d'Espanya, que és la primera que fem en este programa, pues anem a mostrar-los diferents indústries, diferents empreses relacionades amb la nostra infraestructura, que siguin innovadores per a que es coneguen un poquet més. Aleshores, pues, els ensenyarem l'Eliana, els ensenyarem també algunes empreses innovadores relatives a l'agricultura, a la indústria de les falles i la intenció és que coneguen un poquet la nostra indústria, les nostres empreses i que coneguen un poquet també el nostre país. En març d'enguany, 5 alumnes elianers viatjaran a Itàlia. En octubre aniran a Letònia 4 estudiants, mentre que en febrer de 2020 visitaran Polònia 5 alumnes i en seran 6 els que vagin a Grècia en abril. Tots sempre acompanyats de 2 professors en cada estada. Es tracta de fomentar la cooperació entre els alumnes, fomentar l'autocrítica, conèixer noves coses, una aposta multicultural i, com sabeu, l'Ajuntament de l'Eliana sempre estaran ben rebudes totes aquestes iniciatives que venen en aquest cas de l'Institut. A més, el que també van a poder gaudir tots els alumnes és del nostre municipi i és que, per exemple, per aquesta vesprada van a fer una passejada pels nostres carrers i ja m'han contat que el berenar va estar molt bé. Sí, tenen en la programació tenen moltes coses. Van estar tota la setmana, van anar al Museu Faller, van a visitar Russafa, van anar a veure diverses coses emblemàtiques de la ciutat. Com és un projecte emprenedor, van anar també a conèixer un crowdfunding d'un camp de taronges i coses nostres. I així a l'Eliana vesprada tenen una visita guiada i van a concloure en la visita a un casal faller, en aquest cas la falla Josep Antoni, a la que vull agrair-los que sasquen a obrir les portes, i van acabar berenant allí i explicant-los un poc indumentària fallera, ninots i tot el que per part de les fallers majors o de la presidenta, en aquest cas de Tere, vulguin contar-los. També les festes de Sant Antoni tindran algo de protagonisme en esta visita. Sí, el divendres està previst que per part de la regidoria de festes es faci allí una exposició de lo que és el foc, de lo que suposa el foc i tot el que és la festa de Sant Antoni, i ho faran per el matí, està previst sobre la 1 o aixina, de 1 a 2:20, i el que puguen veure, perquè no es dona temps a disfrutar de tota la festa que hi ha al cap de setmana, però els han baixat ja un vídeo per explicar-los lo que és tot el món del foc i de Sant Antoni i els aprofitaran estos dies per anar contant-los més coses. Una bona oportunitat per conèixer altres cultures i països, un aprenentatge que de segur els acompanyarà al llarg de les seues vides.